Catalunya justa, per una Catalunya més sostenible i per una Catalunya més democràtica. Perquè avui, com deia abans, el Joan Boada, també el Joan Saura, avui és 20 de novembre. A l'any 75, els que avui voten al Partit Popular ploraven. Aquells que avui votaran a l'Alicia Sánchez Camacho i que pensen votar Partit Popular. Però la seva jovenalla, aquells cadells de les noves generacions, han passat la línia. Aquests són l'expressió, us en recordeu aquell còmic de Martínez el Fatxa? Doncs aquests són els seus nets. Els nets de Martínez el Fatxa. I per tant hem de fer-li front a la dreta neoliberal que representa Convergència i Unió i a la dreta extrema que representa el Partit Popular. No us puc veure a tots i a totes, però per les imatges he vist a un sindicalista aquell de Mis manos mi capital, el Luis Romero, està per aquí, o el fiscal Villarejo. Aquests són la nostra gent. D'aquí al 28 és la nostra setmana, que la gent d'Esquerra es voti i que es voti. Endavant!